L'armada del Diego, el personatge que ve a presidir les nostres festes. Aquest any ens ha fet saber que arribarà acompanyat d'una colla de balladors i balladores de Prats de Lluçanès. Vol que ens ensenyin com és la dansa del contrapàs. Es veu que el Diego va anar a la festa de Prats, va veure com la ballaven, ell també la va ballar, i en va quedar enamorat. Per això els ha convidat a venir. Ara vol que tots coneguem el contrapàs i que el ballem. Veïnes, veïns i públic en general. Un any més ens trobem aquí per esperar l'arribada del tiet del barri, el personatge que ve a presidir les nostres festes. Aquest any ens ha fet saber que arribarà acompanyat d'una colla de balladors i balladores de Prats de Lluçanès. Vol que ens ensenyin com és la dansa del contrapàs. Es veu que el tiet va anar a la festa de Prats, va veure com la ballaven, ell també la va ballar, i en va quedar enamorat. Per això els ha convidat a venir. Ara vol que tots coneguem el contrapàs i que el ballem. Anys que no parlaves. Algun cocodril una mica més amunt, però, bueno, potser no seran tan grosses, no sé. Les obries veig que estan probablement una mica més a punt de cau. I els que manen s'ho van mirar. Segurament que si cauen podran contemplar des de més angles les parets daurades de la flamant atlàntica. Daurada per mi, per l'or. Ja sé que les festes d'aquest any han començat molt, ja m'ho han dit, amb uns carrers molt ben engranats, gràcies als quals d'una bona colla de veïnes i veïns. També fèiem el goig veure el riu amb tosses, amb truites, barbs i vagues. El barri és ja ho dic, vaja. També sé que vam fer un bon dinar. Era molta colla, 1.200. I que més d'un se'n va portar un pernil de parell. L'espectacle d'ahir m'han dit que va ser sonat, molt vistós. Sobretot quan la novícia, una tal Genoveva, va decidir que penjava els hàbits.
Bé, estem aquí, d'ici. Estic molt content de la bona rebuda que m'heu fet pel sol fet de venir, també acompanyat des d'aquesta colla de signatures de Lluçanès. Ara, quan anem cap a la Sardinada, us ensenyaran la seva dansa. Ja veureu que n'és de bonica. Com que estic una mica constipat, no estaré pas al rotllo més llarg. Només us vull demanar que quedeu en mi un... Visca la calla! Visca! Visca la calla! Visca! Visca la calla! Visca! Doncs bé, bona nit a tothom. Que comenci la festa. Endavant! Especialment a tota la gent de Prats que han vingut
ja confiava que respondrien i efectivament així ha estat. Llavors, ells ja saben, perquè quasi tots ells estan ficats en entitats, que difícilment et pots permetre luxes de grans regals. De tota manera, sí que hem fet una cosa un xic particular i en tot cas la millor de les intencions, suposem i esperem que en un futur els hi pugui servir, que és donar-los un d'aquests plafons que haureu vist que estan aquí. Carme, què? Aquests plafons, un d'ells serà per dansa i tradició, que és el grup que Prats vella per aquestes danses. Doncs res, moltes gràcies. Sabeu que hi ha sardines, ja les teniu fredes, potser, no ho sé. En tot cas, no, encara fumen. Us podeu quedar a sopar i moltes gràcies. Doncs ara de cara a la sardina i de seguida començarà el ball aquí amb aquests nois, els gatzerics, que ens ho faran ballar molt bé. Vinga, bona nit a tothom. Agafeu-lo, espereu-lo, quatre bales al cap.
anirà per la muntanya i anirà molt ben plantat. I a cada cap de fulla i a carrer penjat, sempre hi ha algú que digui el de la llibertat. Agafeu-lo i tireu-li quatre bales al cap. Aquests a la capa negra que ens ensenya a navegar, més voldria que ensenyéssim la llei del Guantanamo. La cap de fulla i a carrer penjat, sempre hi ha algú que digui el de la llibertat. Agafeu-lo i tireu-li quatre bales al cap. Allí dalt de la muntanya hi ha un gran molt ben plantat. Ho tenim clar, això? Però l'aire no es pot ajudar aquí. No es pot ajudar. Vinga, si t'ho diré. És molt important l'indumentària, eh? Jo penso en Bamburo, un tio Pep. El tio Pep se'n va en Muro, tio Pep. Ten Muro que ens portaràs, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep. Portaràs, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep, una tartana i un burro, tio Pep, una tartana i un burro, tio Pep, ara anar a passejar-lo, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep, per anar a passejar-lo, tio Pep, tio Pep, tio Pep. Tio Pep, tio Pep, oh tio Pep, ja té burro. Tio Pep, oh tio Pep, ja té burro. Tio Pep, que tres quinzes t'ha costat. Tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep, que tres quinzes t'ha costat. Tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep. I tota la gent de Muro, tio Pep. I tota la gent de Muro, tio Pep. Diuen que l'han enredat, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep. Diuen que l'han enredat, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep. Tio Pep, tio Pep, i l'han dut a l'hospital. Tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep, té tres costelles trencades. Tio Pep, té tres costelles trencades. Tio Pep, i tot locos li fa mal. Tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep. Molt bé. Molt bé, aquests balladors. Així, Jordi, així, home. Un dia que t'ho pica per la